Hola, papa. La Doris ja fa 2 dies que no em parla. Està superofesa perquè vull ser periodista. Vinc de l'estació. Tinc els últims anuncis de feina i el Fats busca becaris. Hola, Doris. Bon dia, Cati. Com si em dius el Sudoitza. Que te'n fots o què? Com vols que m'agafin si no tinc cap referència? En Chem vol demostrar-li a en Meeting que també es pot triomfar a la vida sense batxillerat. I ara està escrivint un rap a mitges amb en Costa. Merda, no hi ha res que rimi amb meuca. La Yamura encara no ha fet les paus amb en Costa. Necessita una mica més de temps, suposo. Ha de prendre disciplina d'una vegada. Com vaig fer jo. Vaig renunciar a tot per poder tirar endavant. Per ser policia. Doris, que m'escoltes? L'únic que puc fer és tornar a repetir la meva argumentació. Interioritzar la pròpia cultura mitjançant la música recitativa té un rerefons intel·lectual i és bo per l'educació musical dels més petits. És una crítica a la meva capacitat pedagògica? Després de tot, tu ets la psicòloga que no ha vist que la teva filla té problemes. Tampoc sóc infal·lible. I per això sóc humana. Ho gires tot per ser la bona de la pel·lícula. Sí, esclar. Per això sóc una dona. Hem de parlar. T'ho agraeixo tantíssim. Em sento fatal, Doris, pel disgust que t'he donat. Et juro que vaig fer tot el possible, però aquells maleïts estudis d'enginyeria mecànica m'estaven destruint l'ànima. Em faràs una carrera a la mitja. Perdona. Estic disposada a fer-te costat. Trobes que tinc raó? Esclar que no. Però ja és hora que et comenci a tractar com una adulta. I això vol dir que haig d'observar des de fora com et precipites a l'abisme. Ich glaub noch immer daran. Ich bin überzeugt davon, dass alles richtig war, dass alles stimmt. Und wenn es jetzt beginnt, ganz plötzlich ernst zu werden, plötzlich anders zu sein und die ganzen Beschwerden. Und wir sind ganz allein gegen den Rest. Nichts kann uns passieren. Turc per principiants. Busquen una becària amb possibilitat de jornada completa. In between. Advent, no twin. Quanta coloraina, gairebé enlluerna. Ets massa gran per això, això és mac. De vegades sembles el teu pare. De debò t'hi vols presentar? Sí! És genial, és com si fos de Naó. Més informació a l'encapçalament que al text. La fan joves que no tenen gaire talent i que, si no, no tindrien cap oportunitat. I sempre fan unes portades bestials. I ja et veus amb cor de començar de nou? Sí. Deixant-ho tot enrere? Sí. Caterina Kuhn, de la secretaria del ministre Steinmeier, digui. Sí, vol 2400 Berlín-Frankfurt a les 20:14. Trobada amb Merkel, després vol cap a Londres, reserva d'hotel número 254, 43 AB. Encantada. No em deixen en pau. Caram! Ara necessitaràs un currículum completament nou. Oh, Déu meu, tinc 20 anys i el meu currículum s'ha de canviar. Val més que em mati. Sincerament, a tu no t'agradaria fer una cosa diferent? Però què dius? Et dedicaràs sempre a reservar vols i a estar pendent que el ministre d'Exteriors tingui paper de vàter de 3 capes a l'habitació de l'hotel? Sí, vaig acceptar la feina i la penso fer fins al final. N'estàs segura? Perquè allà fora ens espera l'aventura. Caterina Kuhn, de la secretaria del ministre Steinmeier. Angela Merkel, senyoreta Kuhn. Merkel? Sí? És la senyora Merkel? Sí, sóc jo. Em truca en persona? Sí, sóc la senyora Merkel. Què es pensava? Volia preguntar-li què ha passat Sí, amb el ministre de Finances. La comanda l'ha fet l'altra secretària. Jo no... Oh, fins ara havia anat bé. De manera que no entenc per què ara de cop i volta deixa de funcionar com cal. Un moment, sisplau. No sé com... Cati! Com s'ha acudit una cosa així? Ara mateix he d'anar a la cancelleria, Déu saps? del cel! Escolti, He tirat l'Angela Merkel per la finestra. Sí, ho has fet. Merhaba kızım. Merhaba. Ha trucat en Costa. Quants que? No ho sé, al final ja l'he desconnectat. No els podem obligar res. Els hi hem donat plena llibertat abans d'hora.
I ara es pensen que el món és seu. Potser tenen raó. Potser nosaltres ja som massa vells per entendre què és un rap o un mag. Potser sí. Què és un mag? Que estic molt vella. No prou per no posar-me calent. Ja en tinc! Sembla mentida, tan grans. Atenció! Ho voleu escoltar ara o espereu que surti a la ràdio? Estem impacients. Som-hi, dóna'm el to. Arribo al club i les meuques em criden pel meu nom. Ajupa't i tu, cambrer, posa'm priva. Sóc un bandarra, faig de macarra, amb rosses i morenes, i tu fas pena, nena. I quan em ve de gust em poso fil les celles, les drogues de colors em corren per les venes. Què fas? Continua. T'encardo amb ties com encardo els policies i em pixo cada dia en la llei. Jo sóc el rei, l'autoritat me la passo per les boles. Encem moles, sí! Ara no em direu que amb això no triomfaré, Què ha sigut això? No eres tu qui ho definia com un recitat intel·lectual? És rap vell. De debò que ho has escrit tu sol, noiet? Madura! Obliga-la a fer el que sigui! Què? I la porta oberta a la reconciliació? Ho vas dir tu mateixa, t'ho recordo? No! Vell, sóc estranger i aquesta és la meva manera d'expressar-me, entesos? Mira, això que has fet més que estranger em sona estrany. El teu futur serà alemany. Prou de festes, de fer el gandul i de ximpleries. Faràs alguna cosa sensata. Sí, com ara? Faràs pràctiques a la policia. Potser així acabaràs assumint allò que configura l'essència d'aquest país. Moral, respecte a la llei... I valors! Valors! Mitin! I valors! Estic ben fotut. Ets un porc, Costa! Ell m'ha obligat. El text no reflecteix el tarannà dels autors. Veig que no m'equivocava amb tu. Ja no cal que em plantegi més si series l'home adequat. I ara què, amor? Em casaré amb un home decent. Aconseguiré la feina! Suposo que només estàs repartint propaganda. Em presento a la plaça de Becària. A Invitpen? Sí, al final t'he fet cas. Si la cagues, cal tornar a començar de nou. Sí, esclar, però, Cati, resulta que som amigues i jo em presento per la plaça, saps? I en som dues. Hola, papa. Em sap molt greu que no hagis trobat el tresor. Saps? Aviat tindré l'entrevista de treball a Invitben i la Katy aspira al mateix lloc, Que és genial! Sí, d'acord. Ja sé que és un mal rotllo, però, només és per un lloc de becària. La Katy sobreviurà quan quedi per davant d'ella. El meu article de prova era força bo. Lina! Baixa! Ja vinc! Els nostres fills van a treballar. Estic nerviós. Has pensat en la camisa? La mama Schneider li ha planxat per aquest gran dia. Bé.
Oh, no s'hi va presentar així, Doris. Ei, que fem tard. I les galetes? Aquí. Galetes? Sí, Per què les vull? pels companys, per cortesia. És una tradició. Tradició de vells. Que no són vells, sents? Hola. Cati! He donat voltes al tema. La discussió és ridícula. Només és un lloc de merda per fer pràctiques. Ui, sí, i tant. Tens tota la raó, maca. Ara bé, les pràctiques són una feina a jornada completa sense cobrar i poden influir en la teva carrera. Cal que ho tinguis clar. Doris, t'agafo un suc d'aquests, eh? Bon dia. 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 Oh. Oh, baba, no m'empastifis de mocs al cap. Merda. Bon dia, directora. Tot bé? Sí, és clar. Aquest és el teu petit breto? Sí, és aquest. Aquí et tindrem controlat. Mira el papa com l'hem integrat. I tant. Galetes. Tingui, un present turc de salutació. Doncs, si no se'n surt a la policia, que faci de pastisser. Sí. No facis aquesta mirada de gueto, si no algú et detindrà per error. No et moguis. Ai, els turcs i els seus cabells. D'això en dic jo frondositat. Ai! Oh. Fins ara. A què juga aquesta tia? Però tu has vist com m'ha repassat i amb quin poc respecte. Potser perquè vestit així sembles més un carterista que un funcionari. Ja, turc igual a delinqüent, oi? Això no té res a veure amb els turcs, noi. Som aquí a la brigada criminal i no pas en un saló de billars. Sembla un decorat de Stromberg. Els casos més apassionants dels últims anys, perquè vegis què faig jo. A veure, això... Ah, aquí. Vaig identificar un assassí pel seu jersei. Vaig examinar 10.000 fibres. 3 mesos davant del microscopi. Ah. Em pensava que perseguiríem gàngsters. Xem, jo investigo en un despatx perquè sóc intel·ligent. Si no fessis de funcionari pixatinters i fessis penjar més turcs, potser et donarien més feina i t'ascendirien. Tu podries ser una mena de sot dels turcs. Aquestes bestieses no es poden dir. Sí? Disculpi'm, senyor Osturk. Xem és en Marc. Està fent unes pràctiques de formació. Més o menys el que fas tu. Aquest és el meu fill, Xem. Estic fent la teva fitxa. El lloc de naixement no el puc desxifrar amb tanta dièresi. Ho pots escriure en versals? Barça què? Versals, majúscules. Et penses que no ho sabia? El batxillerat mai fa nosa. Només perquè sóc estranger penses que no tinc el batxillerat? El teu pare em va dir que et falta un curs. Agafa aquest imprès i porta'l al tercer pis. Té algun problema amb els genitals? Sí, que pensa amb ells. És molt greu. En el cas del turc assassinat, un testimoni va veure un home. Gros, ros, jaqueta d'aviador. Tot apunta a un mòbil racista. La fusió de cultures està desfasada. Per això em pregunto què fa una noia alemanya amb estudis amb un noi turc que pateix de ganduleria crònica i que únicament respon als impulsos que surten de la seva cigala? He considerat que un escrit de denúncia no empírica seria adequat. L'únic que denuncia l'escrit és el teu tarannà racista. Què, jo? Racista?
Sisplau, si visc amb estrangers, la meva mare s'ho munta amb un turc. I jo, una mica, fins que s'ha convertit en un supermascle de l'Anatòlia. Invitben és un magazín lifestyle, no un pamflet nazi. I don't like it. Que em passi un altre. Com ha anat? Fatal, està com un llum. Busca ties paves, no noies intel·lectuals. D'acord. Es tracta d'adaptar-s'hi. Et trucaré a casa quan surti. Adéu. 3 turcs en 15 dies. Així que tinguem el retrat robot al distribuïdor. Què hi ha? Psicòpates? Terroristes? Tindré una arma? Més assassinats de... De ciutadans. És molt sensible en qüestions de racisme. Qui va a buscar el cotxe? Els casos d'assassinat no són per gent amb pràctiques. Va, que he vist Hostel 10 vegades. I jo ja sóc mig inspector, com ell. I continuaràs a mitges. No et podràs fer inspector. Ah, no? Perquè sóc turc? Per què no tens el batxillerat? I com és que no? No tens els típics problemes de la gent de fora. I es pot saber quins són tots aquests problemes típics? Desconèixer la llengua, marginalitat, agressions, guetos, etc etc. No, som una família alemanya ben normal. Ell busca el seu lloc a la vida. Que no serà en aquest cau merdós. Bak oğlum az kaldı çarpacağım. Ah, sí? Vés a mirar les actes. No vull discutir amb tu aquí. Què? Com ha anat? T'ha engegat a dida, com a mi? No, m'han agafat. Que tens la feina? Ara no puc parlar. Estic ocupada amb la ieta. I ja li dius ieta? Treu-te això. Molt de gust. M'estranya una mica. Caram, quin tatuatge. Me'l vaig fer als Estats Units. És guai, oi? Escolta, Així? Sí. Perfecte, m'agrada molt. Molt bé. escolta, va tot bé? Tens uns pits preciosos. Gràcies. Lina, ja et trucaré Ei, després. Cati! Déu meu, s'ho fa amb la directora. I doncs? Tens la feina? No, te n'havies d'anar al llit amb el cap per tenir-la. Et penses que abans era diferent? Jo ho vaig fer a la universitat amb el meu tutor. El problema és que el cap és una dona. Aquesta experiència no et faria cap mal, Cuca. Em vull dir que el teu horitzó és força limitat. Sexualment. Déu-n'hi-do. Ostres, i ho diu seriosament. Vol enviar la seva pròpia filla a aquell puticlub. El meu petit inspector. Com ha anat la inauguració? Amb els nazis? Superbé. Demà aprendré a expulsar estrangers. I te l'arte gem, palitjam. Allà no hi ha cap racista. Esclar, perquè tu t'has tornat un d'ells. Fas els teus acudits d'oficina i t'esforces per parlar un alemany perfecte. T'agradaria més que un estranger treballador com jo fos un marginat? Només perquè altres estrangers com tu estan a l'atur? Aquest coi de país ha convertit el meu pare en un mutant. Ara és un funcionari sense sang a les venes. Has portat la pega? Ai, no, me l'he descuidat. Hola, sóc la Caterina Kuhn. En aquest moment no estic disponible. Hola, sóc la Lina Schneider. I tu ets una imbècil. Sé molt bé com has aconseguit la feina i em fas fàstic. Sempre has fet tot el possible per intentar superar-me, però saps què? El combat no està decidit, Pandó. Ei, tens pega? Escolta, Chem, com es fa per lligar amb una tia? Tocant-li el cul. Ves a cagar. Se m'acut una cosa millor. Sí? Merhaba babaanne. Evet. Lina burada. Una conferència secreta d'Al-Qaeda, Guillo. Evet. Hayır, ben iyiyim. Ben düşündüm. Sen haklısın. Evet. Lütfen bana yardım et, babaanne. Ei, Macarró s'escriu amb accent. Aquí tinc un parell de mamelles. Les enganxo? Així. Però, tio, què coi fots? Que això és una carta d'amenaça.
Per què? Així el meu pare veurà que són una colla de nazis. Cem Osturk a les seves ordres. Sí, senyor. Tot bé? Han deixat això sota el meu eixugaparabrisa. L'autor procedeix d'un estret social baix. Algú violent, sense estudis, ni tan sols sap que Macarró s'escriu amb accent. Empremtes digitals per tot arreu, restes de saliva i de patates rosses. Aquest paio l'identificaré com si res. Enviaré els d'empremtes al pàrquing, eh? Sí. Els d'empremtes? No cal, ja es veu que ha sigut un dels teus col·legues. No, Cem. La setmana passada 3 turcs van ser assassinats brutalment. Em sap greu angoixar-te amb una cosa així. Aquesta carta és de l'autor dels crims i m'anomena Colombo de merda. Se'n suma que cada cop m'hi acosto més. Ai, Osturquet. Ja hem sentit el que t'han posat. Però tu, tranquil. Et protegirem. Ja saps que ets el nostre turc preferit, oi? El pobre nano està mort de por. No pateixis. Aquesta nació és forta i s'ocuparà de tots. Que bones! Dóna-li la recepta al meu marit. Ara tasta les galetes turques que li vaig portar? No, esclar, és que feia règim ahir. Per cert, espero que la teva dona no estigui en perill. S'ha de reconèixer que els tens ben posats. I he vingut per ensenyar-te. Res d'històries nazis, em regiren l'estómac. No, ara em porto només a mi. Aquest sofà sembla còmode, que puc? Ui, el tatuatge. Només el veuen les meves millors amigues. Escolta, que te'n fots, nena? Va, no et facis l'innocent, ara. Sé prou bé el que t'agrada. Ah, sí? Sí, i la Cati té la feina per això. Què? No dissimulis que ja ho sé, quedarà entre nosaltres. T'has begut l'enteniment o què? No. Ara bé, sí que beuria xampany. Per no tallar-me i anar més llançada quan tu i jo... Quan tu i jo... Quan tu i jo... Tinc una pregunta. Com funciona això del sexe segur entre dones? Endavant. Ja sé que m'havien de provar tot això. Molesto? No. Ella volia sexe segur, però l'únic segur és que aquí no hi pinta res. Cati, ens veiem després a la conferència. Porta-hi aigua. Així no t'ho vas fer amb ella? Esclar que no! Només em vaig emprovar les samarretes. Oh, merda! Per què no portes calces? Hem d'anar a casa. Les dones poden estar en perill. Marc, envia-hi reforços. Què? Reforços? Sí, digues. Costa, on pares? L'àguila nazi ha aterrat. Costa, ho deixem estar, em sents? Costa? Oh, merda! I així és com continua. Què volien? Fa anys que vivim aquí i es podria sentir una mica alemany. Li hauries d'haver clavat a temps una bufetada turca. Molt bé, doncs diguem que per 100 euros mirem cap a una altra banda. Què passa amb en Costa? És un depravat. S'estima més anar-se'n al llit amb mi que casar-s'hi. I et cases amb qualsevol? Sí. Tenim aquí l'SX!